buenos días. Agradeceros vuestra presencia, como siempre. Y bueno, y agradecer a Joan, presidente de VIAT, a Pat como gerente y a toda la Junta que han dado la oportunidad, al igual que agradecer también a mis compañeros de club que también han trabajado por el tema. Y entonces, una vez todos agradecidos, y no nombrar a nadie más porque siempre se olvida a alguien, bueno, Tarragona lo que intenta es estar toda unida, y una parte es el Nasti y otra parte son los comerciantes, ¿no? Entonces, la unión de este comercio de Tarragona, significativo como es este colectivo que forman VIAT y el Nasti, yo creo que esta unión y este convenio que ahora firmaremos, yo creo que es lo suficiente importante como para que todos nos sentamos orgullosos y contentos. Vuelvo a repetir, Joan, Pat, agradecidos por darnos esta oportunidad de acercarnos a vuestros comercios, y evidentemente que sea simplemente la primera piedra y que podamos seguir muchos años y mejorando, si cabe, la predisposición de todas las partes. Bon dia. Gràcies per la vostra assistència. En primer lloc, haig de dir que el motiu d'aquesta col·laboració és molt lògica, perquè el comerç, igual que està lligat també doncs, a turisme, està lligat a esports. Els esports porten un moviment a la nostra ciutat, però no solament porten moviment, sinó que, a més, fan important la ciutat. I a nosaltres ens interessa, per la part física, que tingui importància, i per la part que ens toca de ser tarragonins, doncs també de tenir una entitat com és el Nàstic. Llavors, en primer lloc, jo crec que hem de col·laborar tots, i tots ens hem d'ajudar i ens hem de fer grans. I aquest conveni consisteix en una sèrie de productes del Nàstic, de productes de merchandising, entrades i altres productes, que això ja s'aniran tractant amb el temps. Nosaltres ho tindrem a les nostres botigues i sortirà a través de la targeta de Tarragona Comerç, sortirà de gratis a les persones que els hi toqui. Hauran botigues també que se convertiran en venedores d'entrades al Nàstic. Aquestes encara no sabem quines seran, això s'està parlant, però també serà un servei que a través de la T donarem. I res més, molt contents i molt agraïts amb el Nàstic per el que fa com a club, i per lo bé que ens hem entès. No ha sigut molt fàcil, ens hem entès ràpidament, perquè tant ells com nosaltres teníem una gran voluntat de tirar endavant Tarragona, bàsicament. Bé, el senyor Blázquez per això ja ha fet esment els dos potser els eixos més importants del conveni. En tot cas, una és el fet de que des del Nàstic el que intentarem és fomentar l'ús de la targeta comercial de la VIAT amb aquest seguit de premis i productes i material de merchandising, així com descomptes, entrades per la gent que utilitzi la targeta, com bé comentaves. A banda, també fem extensió també aquest descompte a la gent que utilitzi els comerços de la VIAT amb uns descomptes prou importants per als campus. Comencem ara amb el de Setmana Santa, que estàvem fent la foto ara amb el cartell, d'un 25% de descompte, en el qual els comerciants disposaran d'uns talonaris, els quals, seguint el seu criteri, doncs faran arribar els clients. Bàsicament, segurament seguiran el criteri de clients que tinguin mainada a la qual puguin inscriure's al campus. Un altre fet molt important d'aquest conveni que contempla és la possibilitat de que hi haurà un seguit de comerços els quals seran punts de venda oficials d'entrades per veure els partits del Nàstic. La gent, vull dir, nosaltres dotarem del material necessari perquè es facin veure així com a punts de venda oficials, i el que faran és fer d'intermediaris i rebran les comandes de les entrades que creguin convenients i ens ho faran arribar a nosaltres, i nosaltres les prepararem perquè el dia del partit aquesta gent les tingui a l'estadi, a les guixetes. A banda d'això, que són els dos fets més importants potser aquest conveni, hi ha un seguit de col·laboracions puntuals com són l'ús de les instal·lacions per part de la VIAT,
en la qual les nosaltres les cedim perquè puguin fer cursos, seminaris o el que creiem convenient, a banda de diferents descomptes a la botiga del Nàstic.